Gusanito, tinc una brossa que me la fica to grossa, prim. Que barbaritat més bona. Escolta, tu has vist alguna vegada a la tele això del Karman? De las buenas acciones de los dioses budistas del Antiguo Oriente? Pues bé, no sé, per mi que m'ha vingut a ajudar-me el Carmen Primo, perquè esta última setmana m'ha portat molt bé la mare del gusanito, li ha portat dos paquets de fideus, li ha portat bombos, li ha portat carxofes de ma casa i tot, i per mi que Primo, ja el Carmenice m'està portant coses bones, Primo, a canvi de les bones que jo li he portat a ella. Bueno, tú ya mantens. Resulta que no sé si te había dicho que tenía un plan para espigolar al Barchines a un invernadero que tenía, mírate, el meu colega, el Sabio. Tú sabes que el Sabio que tenía un bar per allí pel Parque de Madera, el Petit Gabinet ese día. Y, resulta que el Sabio iba a collir i jo li tinc dit, Sabio, dime oportunitats que vaig veient per ahí, si veus una plantota de brossa o lo que siga, si veus lo que siga, y me dius. Y me digo el sabio, ¿ha visto un invernadero, primo, que no parece que siga invernadero de empresa, pero parece que ese home trau bona cosa de verdura i la ven pel seu compte. I lo únic que té és un gossol gran pa protegir-ho. Però pareix ser que l'home té faena lo que siga pel matí i no me va per la vesprà. Entonces pel matí no ho té mirat. I seria cosa de, de anular al gos y entonces entres y le agarres totes les albarxines que té. Diu que ara no m'està dia que no m'està albarxines. I di bé, i di, pues pel gos, dic que vaig a parlar amb Vicent, el cucurutxo, el que anava a mi a karate, i li vaig tocar i li vaig dir, cucurutxo, necessite que me dones algo para pegarle una becaeta a un gos. 30-40 minuts me sobra. Prou. El cucurutxo, la dona d'ell, no sé si és dona o nòvia, viuen junts, la dona d'ell treballa en una farmàcia a l'Avenida i tenen els dos un trepitxeu que te cagues. Ella li furta, li encarreguen coses a ella li les furta i ell les ven per baix de la taula. I això, i la xica Isa li pega els palos al jefe que el deixa tiritant, taca, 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 saps? Que el deixa tiritant, el pobre home. És uno que té una cara de tío figa que te cagues, que pareix un pastisser de moniato, que no m'estranya, que li estiga furtant ella. I li dic, cucurucho, dime algo pa dormir un gos 30 o 40 minuts. I agarra el cucurutxo i me diu, passa demà pel taller, que ell treballa en un taller de xapiste, i te ho tinc preparat. I me passia el dia següent i això me dona una caixeta d'unes pastilles de Promace, que se diu Promace, que les tinc així. Y me digo el cucurucho, dónale dos pastillas de este clavar una mandonguilla en una llonganissa, una hamburguesa o lo que siga, un tros de carn. Diu claves ahí machacaet, que és un minxer, y el gos se quedarà planchaet per lo menos una horeta. I dic, va, pues primo, això de sobra. Agarrem el tartalló, agarré la seva furgona i m'ho anem pa callar. I agarré una llonganissa, primo, li vas clavar tres pastilles per si acas, i agarré la llonganissa, mos quedem aparcats en el bancal de baix, que n'hi ha una entraoreta ahí, i anem caminant, i agarré la llonganissa, i el gos, uau, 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 lladrant, ell ni te veu, el gos no te veu perquè tu estàs baix, però ell lladrant perquè se coneix que el gos s'entera, t'olora, te sento, lo que siga, i li tira la llonganissa, primo, i li dic al tarta, bueno, primo, ara esperar-se que se dorga. I li vaig a fer una flauteta. Me fa una flauteta, primo, i es comença a fumar, i, i me l'acabe, primo, i el gos ahí lladrant i menejant-se i no sé què, i dic, el fill de la gran puta este, no mos haurà així vegetariano o algo, primo, que nos haurà minxat la llonganissa. I diu el tarta, o a lo millor no té fam. I dic, no té fam, primo.
tot el matí per ahí correguent, li tiro una llonganissa i no se la minxa. I dic, va, pues vaig a fer-me un altre cachivache, me faig un altre i a fumar, primo. I ja mos l'havíem acabat i tot, i jo ja m'estava entrant tota la còlera, primo. I jo dic, primo, que agarre un cudol i li auric el crani al gos este, eh? I mira que jo sóc amant dels animals, primo, que tu saps. Però el gos ixe, primo, això no és un animal, això és pitjor que un policia. Bueno, pues això, que total, que ja vaig a fer un altre cachivache i deixem de sentir el gos. I dic, estàs adormit, tarta. I dic, ale, au a pujar. Peguem la volteta, pugem, tens que pujar per unes pedres que n'hi ha ahí i entrem al terreno del senyor Ixe. Com a molt, això són 3 fanecaes, com a molt. I té allí el invernadero que el té mig abandonat, o sigui, la meitat no té res plantat, però té tot ple d'albarxines. Primo, comencem a agarrar albarxines i albarxines i albarxines, portàvem caixons, saps? I jo dic, mare de Déu, primo, anem a inundar-li la casa a esta dona d'albarxines. I vinc a agarrar albarxines i a baixar-les, pum, i a baixar-les a la furgona. I ja estic a punt d'anar-me'n, primo, i me veig un tauló de madera i alce el tauló de madera ixe i me veig una caixa d'estes de galletes d'ixes de danesas, primo, que era blava però ja estava rovellada, primo, feta una merda. I l'àuric i es comença a veure bitllets de 5, de 10 i de 20. Y claro, el malparit este se dedica a vendre les albarxines, primo, i s'està guardant els diners així. Ja comença a contar 800 pavos n'hi havia allí, primo. I dic, primo, això té que ser el Carmen. I agarre la pasta i me la guarde i el tartas comença, bueno, anem a mitges, no? I dic, a mitges, tarta, a mitges de què? Si l'únic que has fet tu és conduir. Ha tingut la idea jo, ha aconseguit el mantecao per dormir al gos jo, tot jo, primo. Vos que anem a mitges? I dic, mira, anem a fer una cosa, te vaig a donar a tu 50 euros, que és molt, per fer-me de xòfer, però a canvi vull que li compres a ta mare un disco de Julio Iglesias, ni esos diners i que li digues que és regal meu. Total, que anem i calla, i agarre, que tenia allí l'home, un mono blau, 2 cabassos d'ixos d'escampar guano, 2 cabassos, uns guants, una manguera i que era l'altre que havia... Ah, i 2 revistes de cotxes. I ho agarre tot i ho tira a la furgona també. I dic, calla, que estem així, primo, agarrem tot el que siga. I agarrem i antes d'anar per allà dic, saps què te dic? Anem a pesar-ho. I anem passem per allí per Paquito el chatarrero. Le dic, Paquito, ¿nos dejas pesarlo esto? Y te doy unas cuantas berenjenas. I diu, sí, pésalo, pésalo. Primo, 24 quilos d'albarxines. Arribem allà a casa de la dona i li dic, anem a donar-li una sorpresa, primo. Jo li dic lo de les albarxines i mentre vas tu i li fiques el disco de Julio Iglesias. I arribem allí i no estava la dona, saps? I comencem a descarregar-ho tot i li dic allí els 24 quilos d'albarxines allí en el comedor i en tot l'altre, el mono, els guants, la manguera i les revistes i tot. I li ho deixa allí en el comedor. I dic que anem a esperar-nos perquè la dona sempre va a classe d'ordenadors que li donen allí en la idea, classe d'ordenadors que jo també he anat. I dic que anem a esperar-la i quan vinga li fiques al play i que senga el Julio Iglesias. És que ha portat molt bé, primo. Jo me tinc que portar ben ella també. I això. I mos fiquem a esperar a la dona. Y antes de que venga la dona le dije, anem a apartarle 5 o 6 albarchines al sabio, que iba a ser el que va a descubrir el invernadero, primo, y que menos que també donarle un poc d'albarxina pa agrair-li, no? Ni t'ocorriga dir-li que mos han trobat diners. I res, i estem ahí en la finestra per veure si arriba la dona.
I veiem que està arriba la dona i li fica el play, primo. I fiquem el play, era grandes éxitos, el disco era de los grandes éxitos del Julio Iglesias. Ya comienza a sonar la de me va, me va, me va, me va, me va, ¿sabes? I jo dic, esta dona, primo, se té que ficar a plorar. I arriba la dona Auri i estàvem allà esperant-la en totes les albarxines i tot el que li havien portat en el comedor. I arriba i se queda mirant-me a mi i se queda mirant el fill i les albarxines. I jo dic, aquesta dona què li passa? Si estava ficant groga. I dic, hòstia, no mos hem dutxat, ni el Tarta ni jo mos hem dutxat, mos haurem pogut dutxar, perquè portàvem, la veritat és que anàvem molt bruts. I dic, primo, tindríem que haver-nos dutxat, vas pensar per mi. I diu ella, això d'on ho heu tret? I dic, Marisa, això és un regal per mostrar-li el meu agraïment mortal a tot el que vostè ha fet per mi. I diu, jo per què vull tantes albarxines? I jo dic, dona, normalment les albarxines són per menjar, però jo també he vist alguns artesanos que les dissequen per fer maraques, però la meva idea era per menjar. I diu, i què és això que fa tanta olor a merda? I dic, no és merda, dic, això són cabassos d'escampar fem, per això fa olor a excrements, que no és merda. I diu, i jo per què vull que això? I els guants i el mono. I dic, doña Marisa, mai se sap i li ha portat també una manguera, mai se sap si vostè vol fer jardineria. I si no ho vol per vostè, pues que se ho quede el seu fill Juan Carlos. Però les albarxines són per vostè. I diu, Juan Carlos, puc parlar en tu un moment? I se l'emporta. I m'ha quedat jo allí, primo, en el comedor. No m'ha donat ni les gràcies ni res. I al cap de 5 o 10 minuts ve el Tarta i diu, ma mare s'ha pres una pastilla i s'ha xitat a dormir. I jo dic, però pastilla per què? I diu, m'ha preguntat que quan és que tornar a ta casa. I jo li dic, Juan Carlos, ma casa és esta.